I en un altre ordre de coses, dir-los que tres persones més han estat detingudes en les últimes hores per la Policia Nacional i els Mossos d'Esquadra relacionades amb atracament mortal a un bingo de Tortosa el passat 19 de setembre, en el que va morir una treballadora d'un tret al cap i un client va resultar ferit. En total ja són 9 les persones investigades per este cas, dos de les quals estan a la presó, ja que se'ls relaciona directament amb els fets. Un tercer implicat es troba ingressat en un centre de menors. Pel que fa a les últimes detencions, una es va fer dimecres a Tortosa i que la policia relaciona també amb l'autoria dels fets, i les altres dues detencions